Bona tarda a tothom, companyes i companys, pares, mares i familiars, professores i professors, amigues i amics, autoritats. Som Anna Navarro, Alfons Fornés i jo mateixa, Maria Armengol, alumnes de segon curs dels cicles superiors de guia, informació i assistències turístiques i de gestió de vendes i espais comercials. I som els qui presentarem el primer acte de graduació online del centre. Passem a explicar en què consistirà l'acte d'avui. En primer lloc, parlaments del director de l'Institut Montsià, el senyor Carles Anyó, de l'alcalde d'Amposta, el senyor Adam Tomàs, i de la directora dels Serveis Territorials d'Educació a les Terres de l'Ebre, la senyora Montserrat Perelló. Seguidament, vivències d'Aigulo Golnikova, cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa. Davinia Turegano, de segon de cicle formatiu de grau superior de mecatrònica industrial. I de Judit Ràfales, de cicle formatiu de grau superior d'educació infantil, en representació de tot l'alumnat que avui es gradua. A més, Aida Massif, de segon de DIN, ens transportarà pels espais del centre viatjant entre els records, les bones reflexions i els millors desitjos. I el més important, el reconeixement des del nostre espai d'aprenentatge a tot l'alumnat que avui es gradua, per tal que puguem recordar millor les vivències que ens lliguen al centre. Comencem! El director del centre ens vol dedicar unes paraules. I ja tornem a estar aquí, com tots els anys, a l'acte de graduació. Però este no és un any normal. Va començar com un curs normal. I el primer trimestre i el segon trimestre ho van ser. Tot lo normal que pugui ser un curs. Però en el tercer trimestre va arribar el coronavirus i ens vam haver de confinar. La primera preocupació va ser que tot l'alumnat tingués l'oportunitat de connectar-se per poder seguir les classes a distància. En aquest sentit, val destacar la feina feta pels serveis territorials de les Terres de l'Ebre per fer arribar els dispositius portàtils i connectivitat a casa dels alumnes que ho necessitaven. També agrair la col·laboració de l'Ajuntament d'Amposta que va fer arribar connectivitat a casa dels alumnes que ho necessitaven. Una bona mostra de treball conjunt de les diferents administracions públiques. El que més m'admira d'aquesta situació és que tots hem hagut d'aprendre coses noves. El centre estava ben posicionat, val la pena dir-ho. Ja portàvem un temps treballant amb metodologies actives, Moodle, Google Apps, portàtils, però encara no ho feia tothom. Així tot, el professorat s'ha hagut d'adaptar a una nova forma de fer les classes, a distància. Les pissarres no funcionen molt bé a distància i sobre els exàmens memorístics de contingut tots sabem el que passa, no? Hi ha coses que hem hagut de deixar de fer. Algunes d'elles són coses que ja potser no les hauríem d'haver fet presencialment. Altres coses són difícilment substituïbles, com per exemple la feina als tallers. I l'alumnat, que ningú us digui que us han regalat res. Només vosaltres sabeu l'esforç que heu fet treballant des de casa. Segurament a la casa teniu família, germanes i germans, pares, mares, iaios, iaies, heu hagut de compaginar la vostra feina a distància amb les feines de casa, la sensació de que no es desconnecta mai. Però heu demostrat, com mai abans s'havia fet, capacitats i competències claus, com la responsabilitat, la iniciativa, resolució de problemes, autonomia, domini de la tecnologia. Segur que no ha estat fàcil, però ho heu fet. Això no us treu gens de mèrit del que heu aconseguit. Sereu la promoció del coronavirus o la promoció de la pandèmia i ho heu aconseguit. I si heu arribat fins aquí, estic segur que podeu arribar amb esforç fins allí on es proposeu. Us desitjo sort i encert en els camins que emprengueu a partir d'ara. Enhorabona a totes i a tots. Moltes gràcies. Tot seguit, ens acompanya, com tots els anys, l'alcalde de la ciutat. Endavant.
Bueno, ha arribat el moment de la vostra graduació en un moment extraordinari, un moment complicat, un moment que mos ha ajudat en algo que, com en tota la vida, mos aporta alguna cosa positiva. La crisi del Covid ha fet que haguéssim de fer esta cerimònia de graduació del vostre any, que recordareu tota la vida, d'una forma singular. D'una forma singular, però que, com comentava, totes les coses a la vida acaben tenint alguna cosa positiva, o com a mínim hem de ser capaços d'extraure'n alguna cosa positiva. En aquest sentit, n'extraem la valoració de tot allò que ha comportat el confinament i sobretot les mesures de la pandèmia del Covid. Parlo de mesures, per exemple, d'optimització de recursos, això que estem fent ara, no? De fer una graduació telemàtica, una graduació en la qual estem fent la gravació d'aquest vídeo per a felicitar-vos i desitjar-vos a tots que tinguésseu una molt bona incorporació a una nova etapa de la nostra vida, de la vostra vida, però que en tot cas també ha sigut capaç de portar-nos la necessitat de ser més curosos en el planeta, no? De ser més curosos en tot allò que fem. Ningú mos esperàvem que en ple segle XXI poguéssim trobar-nos en una situació tan complicada com esta. I hem sigut capaços d'adaptar-nos. Per tant, si hem sigut capaços d'adaptar-nos a aquesta situació que ens ha portat el Covid, vosaltres també sereu capaços d'adaptar-vos a les noves situacions que vos portarà la vida. Vos vull agrair l'esforç que feu, vosaltres i les vostres famílies, per formar-vos per a poder fer que, d'alguna manera, el currículum de les Terres de l'Ebre cada vegada sigui més elevat. I desitjar-vos, com he dit abans, que primera, que tinguésseu una bona graduació i segona, que sortiguésseu al món a menjar-vos-ho tot i sobretot en l'experiència que vos ha donat, que recordareu tota la vida quina va ser la situació en la qual vos vau graduar. Gràcies. Per últim, el reconeixement de la directora dels Serveis Territorials de Terres de l'Ebre. Hola a tothom. Primer que res, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat per participar en aquesta festa de graduació. Aquesta festa de graduació diferent a la d'altres anys, perquè acabeu un curs completament insòlid. Acabeu un curs online. A partir del 12 de març ens vam haver de confinar i segurament ningú de vosaltres, quan vau començar els vostres ensenyaments, ni els vostres professors, s'haguessin pensat mai acabar un curs com aquest. Però esteu graduats, heu acabat els vostres cicles formatius i, per tant, esteu ja preparats per a inserir-vos en el món laboral. Un món laboral que haureu de preveure o no preveure situacions com aquesta, perquè ens diuen que us hem de preparar per a unes feines que segurament encara no existeixen. I per tant, tot allò que heu après heu de ser capaços d'adaptar-vos a unes noves situacions laborals, però no només laborals, perquè aquesta situació ens ha demostrat que ens hem hagut d'adaptar tots a unes noves situacions que són completament impensables o eren impensables fa un temps. Heu treballat molt, segurament heu treballat moltíssim de manera autònoma i això, dins de tot, ho hem de considerar com una cosa molt positiva, no? Perquè segurament heu après moltes coses fora de l'aula en una situació com aquesta que no haguéssiu après perquè no us les haguéssiu imaginat en un curs normal a l'aula amb els vostres professors. Aquesta capacitat d'adaptar-vos i de superar-vos a la situació és la que segurament haureu de tenir sempre en feines en el món laboral. Segurament l'FP us ha donat moltes habilitats, us ha donat moltes competències i estic convençuda de que les sabreu aprofitar. Moltes felicitats, moltes gràcies per escollir aquests ensenyaments clau, la formació professional, i molta sort en el vostre futur. Res més, que us provi molt aquest estiu. Descanseu, que us ho mereixeu. A continuació, comencem amb Aida Massip,
a viatjar pels diferents espais del centre, amb els records que a través de les seves paraules farà arribar a la nostra ment. Poden haver estat dos anys intensos, també els més reflexius i esbojarrats. Poden haver estat anys de somnis i de molta realitat, d'amors possibles o desamors reversibles. Poden haver estat els anys que ens han semblat un instant i poden haver estat alhora els anys que faran que el que ha de venir sigui encara millor. Ara, Aigul, alumna del cicle mitjà de gestió administrativa, ens parlarà sobre les seves vivències al centre. Benvolgut professorat i estimats companys i companyes de classe i comunitat educativa en general. El meu nom és Aigul Ugolnikova i he finalitzat el cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa. És per a mi un honor representar l'alumnat de cicle mitjà que avui es gradua. En aquest moment tinc doble sentiment. Per una banda, molta satisfacció i alegria per haver aconseguit l'objectiu que havíem marcat i per altra banda, certa tristesa. M'agradaria que recordem sempre tots bons moments que hem compartit, moments inolvidables amb persones que sempre quedaran en el meu record. Vull expressar el meu agraïment al professorat. En la meva opinió, hauria d'estar damunt d'un piedestal. Per a mi sou uns héroes de la societat. Moltes gràcies per vostre afecte, somriures, creativitat, passió que heu mostrat tant dins com fora d'aula. Vull agrair també el suport que he rebut de la meva família. Per acabar, vull felicitar tots i totes per haver superat una etapa més i desitjo el millor en els projectes que inicieu. I recordeu sempre, cal lluitar fort per tot allò que desitgeu i que coses importants necessiten temps. Moltes gràcies per vostra atenció. Gràcies, Aigul, per compartir la teva experiència amb tots nosaltres. Tot seguit, Davinia Turegano ens parlarà sobre la seva estada a l'institut. Bona tarda a tothom. Avui acaba una important etapa per a molts de nosaltres. Un moment que vull gaudir amb molta alegria, perquè hem aconseguit una fita personal, veure complits els nostres objectius. Quan a casa o al centre em preguntaven què volia continuar estudiant, si batxillerat o formació professional, sempre els deia que volia continuar estudiant un cicle formatiu. El professorat que vaig tenir a quart d'ESO em deien que no era una opció dolenta, però ja que tenia capacitat i m'agradava l'aprenentatge, la millor opció era el batxillerat. Sempre els hi vaig dir que el camí que m'agradava i m'emocionava era fer el cicle formatiu de manteniment electromecànic i continuar després amb el superior, el de mecatrònica industrial. Ho tenia molt clar i així ho vaig fer. I ara sé que no em vaig equivocar. He tingut l'oportunitat de comprovar-ho a l'empresa Real, on he estat fent les pràctiques, i a part la meva formació en la vessant dual. Per mi, la meva estada al centre ha estat una experiència inolvidable. M'he sentit realitzada amb els aprenentatges professionalitzadors que he assolit durant aquests anys de la meva formació. Tant amb els companys, els professors i professores, ens han fet l'estància molt agradable i acollidora. En nom dels meus companys, volem agrair als professors i professores del nostre Departament de Manteniment per aquests anys. Ens han ensenyat, ens han animat sempre a seguir cap endavant per aconseguir els nostres objectius. Personalment, vull agrair als meus pares el suport que m'han donat, perquè mai m'han deixat rendir-me i he aconseguit una fita personal, molt important per poder desenvolupar-me en l'àmbit laboral. Gràcies a tots vosaltres hem pogut arribar fins aquí, gaudint amb alegria d'aquest moment i amb satisfacció per haver fet allò que ens agrada. Moltes gràcies a tothom i enhorabona a tots i a totes que avui us gradueu. Moltes gràcies, Davinia. A continuació, continuem viatjant amb els records de la mà d'Aida. Us en recordeu del primer dia que vam arribar a l'institut? Doncs ja han passat dos anys. Quantes coses han viscut? Ja tenim el títol a la butxaca, però només el títol? Afortunadament no. A la motxilla ens pesen moltes altres coses. La majoria d'elles ens han convertit en millor professionals. Però recordeu que no es pot ser bon professional si no ets millor persona. Finalment, la companya Judit Ràfales compartirà unes paraules sobre la seva estada al centre.
Cada any es matriculen molts alumnes a l'Institut Montsià. Venim de totes parts i marxarem per diferents camins. Cada alumne i alumna té una història per contar i aquesta és la meva. Tornem 5 anys enrere, l'any 2015. Una noia adolescent de 16 anys que es troba en una situació crítica. Per a ella, tot estava perdut. No trobava cap porta oberta i no sabia tampoc com continuar, així que va deixar de lluitar. Però finalment, un dia, una porta es va obrir i la va conduir fins aquí. Un nou lloc per explorar, amb possiblement moltíssimes pedres i obstacles. No era el que ella s'esperava. Es pensava que trobaria un camí pel qual simplement hauria de caminar i donar un volt. Però aquest no era el cas. Aquí va ser quan es va adonar que el camí l'hauria d'anar construint ella. I així, una nova aventura va començar. Passa el primer any i sembla que no és tan difícil. El terreny és pla i les pedres són lleugeres, així que es poden agafar amb facilitat. Al llarg del segon, en aquest camí ens trobem que hi ha pedres més pesades. El terreny ja no és pla. Ara està ple de pujades i baixades. En un moment donat, la noia cau per un declivi i pensa que no podrà tornar a pujar i continuar alçant aquest traçat que tant li està costant. Però amb esforç i sacrifici, se'n surt. El temps no s'atura i veu que encara li queda molta trajectòria per fer. Però si mira cap enrere, molt al fons, hi està la porta a la qual l'havia convidat a entrar i a explorar aquest lloc tan estrambòtic. Ha avançat molt, així que ara no pot aturar-se. Passen 5 anys i a la fi arriba enfront d'una altra porta. El trajecte ja està acabat i aquest món explorat. Contenta i satisfeta del seu treball, obre la nova porta amb ganes i il·lusions de descobrir què li espera a l'altre costat. Aquesta ha estat la història d'una noia qualsevol, la qual fa 5 anys el món se l'estava menjant i ara és ella qui té ganes de menjar-se'l. L'Institut Montsià va ser la meva porta. Vaig començar estudiant un pla de transició al treball, després un cicle formatiu de grau mitjà i, per acabar, un cicle formatiu de grau superior. No ha estat fàcil, però la vida no et regala res. I un camí que val la pena requereix esforç i sacrifici. Que costi treball no significa que ho hagis de fer tu sol. Clar que el pilar principal ha de ser un mateix o mateixa i ha de tenir força de voluntat, però no oblidis que aquest viatge el compartiràs amb molta gent. Gent que també està explorant i construint el seu propi rumb. Persones que són d'aquesta terra i t'ajudaran a superar els obstacles. Cadascun tindrà els seus punts febles i els seus punts forts. I no estaran sempre al teu costat. Per això és com tu, com ell, com ella, com tots nosaltres. Com tots els que hi som aquí. Agraeixo a la meva família, que sempre s'ha preocupat per mi, a tot el professorat i treballadors del centre que m'han ajudat a arribar fins aquí, als meus companys i companyes que han compartit part d'aquesta història. Agraeixo al meu antic company de classe, millor amic i ara acompanyant de viatge i vida, per haver-me ajudat en tot moment i no haver perdut mai la confiança en mi. Soc Judit Rafa Les Homs i aquesta ha estat la meva aventura. No és ni més ni menys important que l'aventura de qualsevol altre alumne o alumna, perquè al cap i a la fi el que importa és la llegenda que creem tots junts en aquest univers tan estrany i misteriós que et prepara milers de reptes i sorpreses, anomenat Institut Montsià. Moltes gràcies. Gràcies, Judit. Tot seguit, volem fer un reconeixement a l'excel·lència, a l'alumnat que ha obtingut la qualificació de matrícula d'honor en els seus estudis. Han obtingut matrícula d'honor del cicle formatiu de grau mitjà de manteniment electromecànic l'alumne Joan Pérez Miralles, del cicle formatiu de grau superior d'automoció l'alumne Hug Folch Vinyes, del cicle formatiu de grau superior d'administració de sistemes en la xarxa l'alumne Faisal Ahmed Tahira.
del cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa els alumnes Isabel Príncep i Salvador Porres. Del cicle formatiu de grau superior d'Administració i Finances, l'alumna Laura Dín i l'alumne Marc Franc. Del cicle formatiu de grau superior d'Educació Infantil, les alumnes Judit Ràfales i Meritxell Belvis. Del cicle formatiu de grau superior de Mecatrònica Industrial, l'alumna Davinia Turegano. I del cicle formatiu de grau superior de Guia, Informació i Assistències Turístiques, les alumnes Neus Albalat i Anna Navarro. El centre vol també fer un reconeixement a tot l'alumnat que ha cursat el seu cicle en formació professional dual. Les alumnes que es graduen en dual són... Del cicle formatiu de grau superior de gestió d'allotjaments turístics, Alejandra Ferrando, Denis Subirats i Immanuel Kafka. Del cicle formatiu de grau superior de guia i informació i assistències turístiques, Anna Navarro, Neus Albalat i Richard Peiro. Del cicle formatiu de grau superior administració i finances, Estefania Palanques i Ivan Moreno. Del cicle formatiu de grau superior de mecatrònica, Aleix Fibla, Carlos Martínez, Davinia Turegano, Francesc Ávila, Germán Cavaller, Jordi Pons, Josep Balaguer i Oriol Gasparín. Del cicle formatiu de grau superior de gestió de vendes i espais comercials, Josep Colàs i Paula Dell. Del cicle formatiu de grau superior administració de sistemes en xarxa, Àlex Pasqual i Faisal Ahmed. Del cicle formatiu de grau superior de desenvolupament de pàgines web, Carlos Massana. Del cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència, Nerea Fornós. Del cicle formatiu de grau mitjà d'electromecànica de vehicles, Ferran Fibla i Lluís Bo. I del cicle formatiu de grau mitjà de carrosseria, Abderrazak Hanou. Reiniciem de nou el viatge de les reflexions a Maida i deixem fluir les nostres emocions. Durant aquests dos anys hem acumulat experiències, moments, records en cada racó de l'institut. A les aules, als passadissos, a la cafeteria, al pati, a les escales i molt especialment durant les sortides. Totes aquestes vivències ens acompanyen ja per sempre. Qui no recorda el primer dia esperant conèixer els nous companys, el funcionament i organització del centre, o preguntant-nos com serien les classes i amb la incertesa normal de saber o no saber com ens en sortiríem. Al final, amb les eines i aprenentatges que ens han transmès els nostres professors i professores, cadascú de nosaltres hem de dissenyar i crear el nostre propi projecte. Això és el que ens farà créixer i ser únics. Això és el que s'ha de preservar per saber escollir el camí que ens farà més feliços. La clau? La clau està en com afrontem el que ens passa. Cal molta força per canviar el que puguem, però també molta serenitat per acceptar el que no està a les nostres mans canviar. Cal ser bona persona. Les persones que ens impacten al llarg de la nostra vida ho fan per la seva generositat, la seva honestedat i dignitat i per l'energia que posen en intentar fer les coses bé. Cal ser bons professionals i utilitzar la nostra formació i intel·ligència per millorar la societat. Ara toca el més important, el reconeixement des del nostre espai d'aprenentatge a tot l'alumnat que avui es gradua. Així, tot i que no podeu ser-hi presents, podem recordar millor totes les experiències viscudes durant el nostre pas pel centre. Comencem! Tal com podeu veure, ens trobem a l'habitació que han gestionat els alumnes del cicle formatiu de grau superior de gestió d'allotjaments turístics durant aquest any. Jo us voldria donar un petit consell. Cal tenir en compte que els clients no recordaran el vostre allotjament per l'habitació, sinó per les emocions que us fareu viure. Felicitats a tots vosaltres que avui us gradueu i que sou. Juan Nicolás Bajaña Reynoso, Mireia Beltrán Calventus, Marta Ek Antó, Iman El Capcap Elco, Alejandra Ferrando Reina, Llàtzer Oms Estacio, Virginia León Roig, Ania López Bertomeu, Núria Morales Margalef, Carmen Nonato Medina, Lucía Pagà Pujol, Denis Subirats Asensi i Anna Vidal Vidal. Ser organitzat i saber planificar bé les tasques dins dels terminis i saber treballar en equip us obrirà les portes d'aquesta professió.
Des de la vostra aula us desitjo molta sort i encert en el camí que emprengueu. L'alumnat de cicle mitjà de gestió administrativa que es gradua és Josep Antoni Avivar Valldepérez, Sergi Curto Gallimó, Antonio Duran Santamaria, Mireia Starlit Reverter, Ian Farga Caó, Vera Ferrer Barco, Júlia Ferrer Tomàs, Joan Fibla Fumador, Aida Grau Fernández, Júlia Gutiérrez Calvet, Laura Lara Pellicer, Júlia Martínez Jiménez, Jordi Moreno Delgado, Edgar Nolla Mateu, Salvador Porres Mascarell, Maria Isabel Príncep Lòpera, Salma Remal, Marina Sancho Castells, Àxel Torrent Santalòria, Laia Turón Estorats, Aigul Golnikova i Mijaela Daniela Bliger. Un bon administratiu o administrativa ha de tenir capacitat de planificació i administració. Ha de ser atent als detalls, tenir capacitat analítica i de treball en equip. De ben segur que aquestes tasques estan més que assolides gràcies a l'aprenentatge que heu dut a terme aquests anys. L'alumnat de cicle superior d'Administració i Finances que es gradua és David Benito Galindo, Joana Berenguer Zaragoza, Ana Bernaltes Joaní, Selena Bertomeu López, Brian Bertomeu Porres, Josep Cavaller Cebolla, Andreu Cabanes Ferrer, Alba Cid Serra, Melania Cortés Hernández, Laura Cornelia Din, Javier El Callat, Marc Frank Alonso, Maria García Sagrista, Sarai Gilabert Arasa, Pau Gilabert Navarro, Maria Carolina Lima Barros, Maham Mahmoud Nissa, Ivan Carlos More Virginia, Ruth Oromi Adrobé, Soukaina Oulada Ladi, Estefania Palanques Prats, Pau Pastor Castellà, Elena Reverter Fernández, Maria Noelia Ruiz Fabregat, Alicia Sánchez Esquil, Nerea Segarra Molins, Xamxair Ulà, Mònica Benetkova Petkova, Gemma Bernet Garriga i Aaron Zapata Claros. Enhorabona a tots i totes. Per ser un bon guia turístic, cal saber escoltar, entendre i transmetre. No hi ha millor viatge que conèixer-se a un mateix. Els alumnes que es graduen avui són Neus Albalat Queralt, Gemma Alvesa Subirats, Kelty Buseri, Jordi Castellà Sorribes, Atma Lorent Dinis Ferreira, Ivan Fazzini Bonet, Paula Fernández Beltri, Maria Eugènia Franco Muñoz, Ana Navarro Rodríguez, Montserrat Parrot Magriñana, Ricardo Peiró Tomàs, Brian Pérez Guerrero i Núria Arcomni Mata. Hem volgut fer-ho des del vostre espai d'aprenentatge, el taller. Us donem l'enhorabona i recordeu, aplicant tot el que heu après en aquest espai, aconseguireu ser bons professionals. Els alumnes que es graduen de grau mitjà de manteniment electromecànic són Aleix Blas Reverter, Marc Boels Loto, Miguel Cazorla Membrado, Adrián Colas Juan, Jawad El Gaual, Joel Ferrer Ariño, Aleix García Rodríguez, Iván Gavalda Sánchez, Màxim González Fumador, Josep Hadri Ayadi, David Jareño Ferrer, Roger Millán Subirats, Joan Pérez Miralles, Ramon Ignasi Puerto García. I de grau superior de mecatrònica industrial són Francesc Ávila Forés, Jawad Ayadi, Josep Balaguer Fandos, Julio César Blanco Franco, Germán Cavaller Marqués, Aleix Ximeno Príncep, Pau Fabregat Pujol, Aleix Fibla Fibla, Oriol Gasparín Gras, Sergi López Ferrer, Carlos Martínez Gazulla, Jonut Andrei Moza, Ronald Scarlett Olivares Martínez, Jordi Pons Lleixà, Marc Samó Roguemón, Robert Sáenz López, Abdesamat Titaou, Esteve Tomàs Franco i Davinia Turegano Belenguer. Nois, recordeu aquesta aula? Aquí heu après tot el que avui, ja com a tècnics en instal·lacions elèctriques i automàtiques, sou capaços de realitzar, a més de treballar en equip i ser perseverants per tal que pugueu aconseguir tot allò que us proposeu. Des d'aquí us dono molts ànims per continuar el camí que heu començat.
L'alumnat de cicle mitjà d'instal·lacions elèctriques i automàtiques que es gradua és Òscar Anguera Álvaro, Xavier Asian Rossell, Eric Bayo Àngel, David Bertomeu Cugat, Bardo Buseri, Edlir Han Buseri, Marc Cabrera de Pablo, Francesc Odorniu Queralt, Joaquim Cruelles Fernández, Jordi Domènec Tena, Pol Ferrer Rodríguez, Carlos Luján Herrero, Sergio Montserrat Navarro, Artur Asnosis, Eric Pérez Manzanero, Jordi Plazas Figols, Adrián Raja Blázquez, Miguel Ángel Sancho Clua, Aleix Sanz Cobos, Ludwig Josep Trinidad a la Luna, Jimmy Anderson Vázquez Espinosa, Akraf Simou Chowaibi. Enhorabona a tots. Com podeu veure, ens trobem un altre cop en un taller. En aquest cas, el de la família de transport i manteniment de vehicles. Us vull felicitar tots pel vostre esforç i penseu que amb la formació assolida en aquest taller podeu portar els vostres clients ben lluny. Els alumnes de cicle formatiu de grau mitjà de carrosseria i electromecànica de vehicles automòbils que es graduen són Ivan Gómez Ora, Abderrazak Hanou Fetat, Michael Isachenka Petushok, Joan Enric Sancho Juaní, Alexandro Agrici, Andreu Andrés Colomé, Carlos Anguera Balada, Lluís Bo Molla, Xavier Colomo Mirabete, Ferran Fibla Asín, Marc García Bertomeu, Didac Gras Cogollos, Antonio Molina Villa, Daniel Sánchez Jerónimo, Àlex Suárez Pla, Marc Suárez Pla i David Subirats Cardona. I del cicle formatiu de grau superior d'automoció són Vicente Abello Ardebol, Morat Ayadi, George Alexandru Marius Bortis, Joan Cavaller Castells, Carles Casanova Fabra, Pau Chillida Forcadell, El Hausaine Ed Zahiri Oubi, Hug Folk Vinyes, Gerard Guillamón Reverter, Mostafà Hamdi, Josep Igual Miró, George Monteso Brunet, Ruben Panicello Morales, Jordi Pàvia Balaguer, Gerard Pla Canalda, Joan Marc Porres Barceló, Òscar Josep Sabater Lafarga, Brahim Titau, José Armando Torres Celi i Lluís Zaragoza Bertomeu. Per ser un gran educador infantil o una gran educadora infantil, s'ha de demostrar sensibilitat amb les necessitats individuals dels infants, ser optimista i proactiu, amb una actitud amant de la diversió i una força capacitat per motivar els altres. Ben segur que els nens i nenes estaran en bones mans amb tot el que heu après en aquest centre i amb els vostres professors i professores. I des d'aquí, des de la vostra classe, vull felicitar a tot l'alumnat de cicle superior d'educació infantil que es gradua, que són Irina Roxana Ardeleán, Ferran Bayo Álvarez, Meritxell Belvis Clua, Núria Bertomeu Fumador, Maria José Bonilla Fumador, Olga Colom Llurrita, Àngela Cruz Sandonís, Ariadna Cugat Zaragoza, Alexandra De Fran, Anna Escribano Català, Paula Falcó Serrat, Aitor Fandós Martorell, Raquel Aymara Figueres Morales, Sandra Fumador García, Maria José Lafont Martínez, Paula Lluig Edó, Clara Martí Ventura, Aida Massip Brevers, Marta Muñoz Tomàs, Nabila Balma Nivera Gala, Albert Panicello Curto, Àngela Pino Curto, Maria Pla Curto, Judit Rafales Oms, Guillem Reverté Morales, Paula Rogers Furones, Iris Villanueva Ruiz i Asma Yechou Yechou. Per ser un bon informàtic, s'ha de ser molt constant i creatiu, així com saber planificar i administrar les xarxes, saber treballar en equip, superar reptes i ser proactiu. Des de l'aula on heu estat treballant per a formar-vos, estic més que segura que aconseguireu tot allò que us proposeu. L'alumnat de cicle superior d'Administració de Sistemes Informàtics en la xarxa que es gradua és Gerard Aguas Vidal, Faisal Ahmed Tahira, Tomàs Alzo Felicidad, Òscar Anton Sánchez, Joaquim Bernaltes Jiménez, David Bonet Dag, David Casanova Fornós, Joel Ferragut García, Ivan Ferrets i Laver,
Antonio Guerra Cabrera, Younes Lachar, Gerard Llambric Roda, Cristian Antoni Múrria Campos, Àlex Pasqual Miró, Marc Josep Portero Alegre, Liviu Rafael Prepelac, Adrià Rallo Fuentes, Joan Vila Arqués. I de desenvolupament de pàgines web que es gradua és Josep Barberà Reverter, Xavier Bonet Daga, Andrei Sorín Bordeano, Kevin Costes Cartes, Aleix Esteve Gisbert, Daniela Isabel Gallardo Reyes, Guillem Sifgrí Tomedes Castellà, Marc Martí Mas, Xavier Naves Maeso, Xavier Pérez Santos, César Andrei Popescu, Didac Roiget Safon, Xavier Romeu Martínez, Sviatoslav Semeniuk, Albert Tomàs Pla. Moltes felicitats a tots. Des de la vostra aula, voldria fer-vos recordar els bons moments que heu viscut tots junts. Tots sabem que una bona convivència és imprescindible i us volem desitjar un bon encert a l'hora de tramitar la documentació judicial. Dono l'enhorabona a l'alumnat de gestió administrativa a l'àmbit jurídic, que avui es gradua i que són Amanda Almeida dos Santos, Marc Alonso Lozano, Noa Anton Villena, Sabrina Arques Múria, Miriam Baila Bayarri, Chaima El Magmachi, Josep Ferrer González, Celestina Fumadó Bertomeu, Sheila Omedes García, Mónica Lozano Juan Pérez, María José Moreno Aijón, Manel Navarro Reverter, Hajar Nouinou, Zoe Olmos Albalat, Vanessa Roig Beltri, Adriana Estempovski, María Rosa Talavera Ruiz, Melanie Trujillo Ángel, Diana Valmartí i Susana Vizcarro Castro. Cal ser un bon professional i entendre les possibilitats que es tenen com a tècnic d'atenció a les persones en situació de dependència. La vostra feina és molt important. Amb la formació obtinguda, sabreu desenvolupar la vostra solidaritat i l'amor envers de les persones. L'alumnat que es gradua és Carla Aliau Redondo, Aleix Bayerri García, Andrea Carreras Gallego, Joel Caceres Muñoz, Nerea Fornós Bertomeu, Ivon Gadanuer Panicello, Denise Valeria i la Luque Careaga, Sergi Lineros Bertomeu, Marina Martínez Dols, Aida Martínez Gómez, Sònia Palanques Prats, Lucía Verónica Pellicer Zúñiga, Maria Pla Queralt, Nerea Prats Esterlit, Marc Rius Martínez, Maria Rosales Reverter, Joel Tafalla Cervera, Rosa Maria Tolda Roig, Isaac Verdiell Rodríguez, Diana Maria Abram, Alba Bayerri Santacana, Àlex Casanova Falcó, Itziar Cerda Bayerri, Nerea Estrada Romero, Soraya Fernández Altavella, Jordi Frank Trilla, Carla Gilabert Bea, Emma Lleixà Escasso, Paula López Chilerón, Sabrina Lounis, Covadonga Mir Adell, Carles Múria Cavaller, Aida Navarro Capilla, Joana Queralt Bertomeu, Mireia Rosario Rosario, Lara Sacristán Martínez, Aida Samper Albuera, Màrius Mihai Stankiu, Kelly Tatiana Subirats Alcántara, Estefania Elisabet Tene Calderón, Maite Analia Torres Chávez. Moltes felicitats a tots. Companys i companyes, em fa molta il·lusió compartir aquest moment des de la classe on hem estat treballant i convivint aquests darrers dos cursos. Molts records em venen a la ment. Gràcies per tot el que hem viscut. Ja sabeu que per ser un bon venedor els factors determinants són ser creatiu, emprenedor i bon comunicador. Dit d'una altra manera, un venedor no neix, sinó que es fa. L'alumnat de cicle superior de gestió de vendes i espais comercials que es gradua és Paula Adell Albó, Maria Armengol Magín, Nahual Azim, Maria Balastegui Fernández, Israe Bouchekif, Jaume Canal d'Arqués, Virgil Llunut Simpean, Josep Colàs Navarro, Mateo Fornés Saldarriaga, Alfons Fornés Constantino, Nerea González Guerrero i Tamara Hermano Ramos. En plena de goig i satisfacció, presentar la classe on jo mateixa vaig graduar-me fa 2 anys. Estic ben segura que cada dia que passa sou més bons comercials gràcies al vostre esforç i al de tot el professorat del Departament de Comerç. Estar 4 anys amb vosaltres m'ha ensenyat moltes coses.
Alumnes, seguiu el camí que heu començat, no us apenedireu. L'alumnat de cicle mitjà d'activitats comercials que es gradua és Jael Alayo Alba, Neus Bertomeu Fumador, Bladuts Codreano, Dani Albert Fibla Sánchez, Júlia Fumador Sant, José García Dridi, Àlex González Ramírez, Isaac Colgado de Manuel, Núria Lara Pellicer, Daniel Manzano García, David Marx Llaveria, Eloi Melic Antoli, Marc Morral Domènech, Alicia Otto Rodríguez, Jordi Pallarés Mauri, Marina Pérez García, Ilias Ramdani, Àxel Sánchez Fischer, Júlia Sebastià Albiol, Nazaret Subirats Papiol, Maria Tomàs Casanova, Valentí Butxec Dumitru. Enhorabona a tots i totes. Com veieu, estic a l'espai des d'on heu après a instal·lar, configurar i mantenir sistemes microinformàtics de forma eficaç i amb qualitat de servei. Sereu uns grans tècnics. Enhorabona pels coneixements assolits. L'alumnat de cicle mitjà de sistemes microinformàtics i xarxes que es gradua és David Adell València, Philip Bàbic, Àxel Batiste Espinoza, Robin Callao Casanova, Jordi Cantali Vallvé, Edgar Carles Navarro, Raúl Casanova Gisbert, Nicolás Casanova Tomàs, Marc Edo Pla, Hatim El Boucari, Àlex Ferrer Fumador, Jordi Forcadell Sánchez, Sergi Fornós González, Gerard Franchadell, Ibai García Lluís, Roger García Muñoz, Sergi García Porres, Ian Gavaldà Comús, Òscar Gaia Perellón, Cristian Lores d'Oliu, Santiago Reina Zaragoza, Oriol Román Masdeu, Àngel Rodolfo Trinidad Secha, Marc Alvesa Solà, Joan Marc Maldonado Negre, José Ahmed Medina Ben Ahadouch, Jeremí Montealegre Montealegre, Àxel Panicello Galeote, Àlex Passalamar Serrano, Manel Pinyol Manrique, Joan Miquel Queralt Bord, Andrei Querol Vives, Adam Recouni Mata, Julio César Rodríguez Chuquimango, Àlex Renard Ruiz Redó, Ivan Sorribes Cluquell, Pau Subirats Millán i Eric Vidiella Curto. Jordi, Margarita, ja han passat 4 anys i teniu les competències professionals assolides per poder incorporar-vos al món laboral. Heu compartit un llarg camí i hem arribat al moment de la vostra graduació. Les vostres professores us desitgen el millor en aquesta nova etapa que comença. L'alumnat de la primera promoció de l'itinerari formatiu específic que avui es gradua està format per Jordi Beltrán Verge i Margarita Picot Martí. Enhorabona! Per acabar, us volem desitjar el millor en la nova etapa que ara comença. I ho farem continuant amb el viatge al que ens ha convidat la nostra companya Aida i que ara acaba. Com no podria ser d'una altra manera, amb els millors desitjos per a tot l'alumnat de l'Institut Montsià. Enhorabona a tots i totes. Companys, companyes, us desitgem molt d'encert en el camí que heu de continuar. Us desitgem que camineu. Que camineu com qui vol saber-ho tot. Us desitgem que no us falti mai l'alegria dels dies clars i que els matins us despertin sense precipicis. Ja sempre formarem part d'aquest centre. És l'hora d'engegar nous projectes. Teniu molt talent, teniu molt que aportar. Aprofiteu-lo per arribar allà on sempre havíeu somiat.